Gràcies. No res. On estem? Sí, va bé. Què? Sí. Farà 2 anys que estem igual, 1000 restriccions amb el Covid. Estam de sort, tot sigui dit, els granals d'os se fan igual. Potser no sigui a l'estació, que no sopem en germanor, tot i que ho vegem des d'un bar, els granals d'os se fan igual. Fris de presentar els granals d'or, l'any passat va ser lo més bo. Si ets llorencí i vols disfrutar, no t'ho pensis, has de participar.